Molt bona nit, benvinguts a Panorama Municipal de Molins de Rei. Avui, 10 de juny de l'any 2025, programa en directe i les nostres línies telefòniques obertes perquè hi puguin participar, com és habitual. Molt bona nit, senyor alcalde. Bona nit. Ja estem tocant una bona temperatura i a les portes d'una revetlla. Al final ha arribat la calor, evidentment. I a les portes d'una revetlla, no? I si ara entrava aquí que era de dia, cosa que no és habitual, vol dir que estem a aquella època de l'any que els dies són més llargs que les nits i per tant ens acostem a la festa de Sant Joan, que ja segur que hi ha gent que està preparant molta il·lusió. Sí, a Molins ja estan muntant la gresca. Hi ha alguna cosa a nivell més popular local? Les revetlles populars dels diferents barris també i del centre i per tant, sí, festa no en falta. De fet, crec que no hi ha cap festa que deixem de celebrar a Molins de Rei i per tant de l'activitat que sempre diem caracteritza Molins de Rei. Molt bé. El que sí també és una època de molt esport. No? Hi ha hagut, o no sé si encara hi és, el campionat juvenil de waterpolo? No, aquest va acabar. És veritat que hem tingut caps de setmana que sí, hem fet moltes fases d'ascens, moltes fases de finals de Catalunya, d'Espanya, hem tingut sectors d'handbol, hem tingut fase juvenil del campionat de Catalunya de waterpolo, hem tingut també un play-off de l'Atlètic Incresa, que ha de fer la tornada aquest dissabte, per veure si puja a tercera categoria, hem tingut tornejos de final de temporada. Bé, una mostra més que tota aquella activitat d'un gran pilar d'activitat que hi ha a Molins de Rei, que és l'activitat esportiva, doncs se'ns passa cada any aquestes dates, és a dir, en el moment que es desenvolupa al llarg de tot l'any i en aquesta fase arriben els play-offs, arriben les fases d'ascens, arriben les finalitzacions de temporada, hi ha un punt més d'interès, segurament, més enllà del dia a dia, i que mostra aquesta activitat. A més s'ajunta també amb l'Esportíssim, que ja fa molts anys que celebra l'Ajuntament de Molins de Rei, on també dins de l'Esportíssim celebrem el reconeixement als esportistes que promouen les pròpies entitats vinculades, entitats que promouen l'esport, i per tant cada entitat reconeix algun membre de la seva entitat, sigui esportista, sigui tècnic o sigui directiu, i això és el que vam fer dijous passat, omplint de nou al pati de Can Ametller amb una imatge que mostrava el potencial de l'esport de Molins de Rei. Un esport que ens demana, un esport que exigeix cada cop més instal·lacions i que, com un company del diari digital de Molins de Rei deia, escolta, és que portem 15 anys de demandes que es fa una cosa i ve una altra, i portem així 15 anys en el que estem suplint demandes i sempre que ens comprometem i anunciem una nova millora, ens apareixen encara més demandes. El potencial de l'esport és enorme, la pràctica esportiva s'ha incrementat a Molins de Rei i alhora també ha necessitat aquest increment d'instal·lacions esportives. Hem passat de... tenim ja 2 camps de gespa artificial, amb tota la zona esportiva de Ricard Ginebreda, on hi ha una pràctica per l'halterofília, pel judo, per la gimnàstica, també per l'escalada. Evidentment, portarem a terme aquest estiu millores en el pavelló d'esports antic i situant parquet a la pista 1, que és la pista antiga del municipi. Canviarem la gespa artificial al Ricard Ginebreda i hem anunciat tot just, venim del ple del mes de maig, que vam aprovar el projecte executiu per construir un nou pavelló esportiu al poble, que el farem en aquest mandat, i per tant ens dotarà d'una 4a pista poliesportiva coberta a Molins de Rei. De les 3 que tenim, afegirem una 4a perquè la necessitem. Bé, però vam guanyar un espai el 2019 per la pràctica de l'esport d'atletisme i ens demanen encara que aquell espai es millori, i per tant és continu. Hem de millorar les instal·lacions del Club Natació Molins de Rei per la pràctica esportiva de l'esport salut i hem d'acabar de fer obres, en aquest cas d'urgència, però millora de l'equipament també, del Josep Rai. Per tant, un espai que, si diem que el 2011-2019 vam invertir molt en equipaments esportius, del 19 al 23 vam recuperar part del patrimoni amb el Palau Requesens i l'edifici del Molí, o antiga fàbrica Ferrer i Mora, i en aquest mandat, evidentment, els equipaments esportius prenen una altra vegada
una importància cabdal. Clar, amb això jo crec que la ciutadania hem de fer una reflexió, no? Perquè encara que tu no facis esport o no siguis habitual, hi ha tot un segment de la societat, sobretot començant per nens, joves i gent ja més adulta, una reflexió sobre el cost que això té i la implicació que té que tenir l'administració local, no? Vull dir que no és fer-ho, sinó mantenir-ho i fer-ho útil, evidentment, no? Sí, però fixi's, avui a La Vanguardia sortia una notícia que deia que dins dels països europeus Espanya se situava al capdavant dels països amb més pràctica esportiva. És qüestionable aquests rànquings, etc., però se situava en aquell nivell, no? Per tant, necessitem instal·lacions, necessitem equipaments, necessitem instal·lacions a l'aire lliure, també. Tenim un entorn que convida a fer pràctica esportiva, no dic igual al mes d'agost, però la major part de l'any, no? I per tant, sí, nosaltres hem de treballar aquesta línia per fer de l'esport, de l'activitat física, una font de salut a la nostra societat, una forma d'incorporar hàbits saludables amb la canalla, perquè en definitiva la ciència el que ens diu és que qui incorpora hàbits saludables a la seva infància i en la seva etapa de creixement, és més fàcil que els consolidi en l'edat adulta. I sabem que l'adult que manté una activitat física té més números per tenir un envelliment actiu més saludable. I per tant, per raons de salut, per raons de socialització, la integració que provoca l'esport també és importantíssim, en un camp de futbol, en una pista de bàsquet, en qualsevol terreny de joc, 22 nois i noies jugant, tots són iguals a l'hora de jugar, i promouen també aquesta integració, aquest arrelament amb una entitat, amb el municipi i amb aquests hàbits, com dic, de l'entrenament, de la constància, de l'esforç i de la pràctica esportiva. Ara que anem de cara a l'estiu, de cara a barraca, amb la calor, una de les qüestions demandades són normalment les piscines, piscines no cobertes, piscines a l'aire lliure. A Molins de Rei... Molins, la piscina olímpica que tenim és la coberta al llarg de l'estiu i que té capacitat de descobrir-se al llarg de l'hivern i que la coberta és retràctil i per tant es destapa i és a l'aire lliure a l'estiu. I per tant, jo crec que en aquest sentit sempre hi ha més demandes, evidentment, sempre es volen més, però aquest equipament el tenim també. I hem de dir, amb justícia, que és una instal·lació amb una piscina olímpica de 50 metres quadrats, que no és tan habitual en tots els municipis. No és tan habitual. I no és tan habitual que llavors hi hagi un club natació, en aquest cas Molins de Rei, que faci una feina en general molt ben feta en la promoció dels esports aquàtics, sigui la natació, sigui el waterpolo, que és un dels esports que li han donat a vegades més visibilitat a l'esport de Molins de Rei. I, de fet, un dels 3 olímpics que té Molins de Rei era jugador de waterpolo i va iniciar la seva pràctica esportiva al Club Natació Molins de Rei. Després va anar a altres clubs, com el Catalunya, etc., i d'allà a la selecció espanyola, però va sorgir de la cantera i de l'inici de la pràctica esportiva de la natació del waterpolo al Club Natació Molins de Rei. Per tant, no és tan habitual. És a dir, quan nosaltres diem que tenim una gran varietat esportiva a Molins de Rei, ho fonamentem en que tenim tots els esports, perquè ens entenguem, clàssics i grans, el futbol, el bàsquet, el voleibol, l'handbol, l'hoquei patins, el patinatge, el waterpolo, la natació, però alhora tenim el millor club d'halterofília de Catalunya. De fet, el tercer olímpic de Molins de Rei és un halteròfil. Però també tenim una gimnàstica que aplega més de 200 noies. I tenim el judo, tenim un taekwondo, tenim una escalada, tenim esports que nosaltres li diem minoritaris que a Molins no ho són pas. I per tant tenim una gran varietat esportiva, insisteixo, que alhora també ens exigeix i ens obliga a actualitzar permanentment aquestes instal·lacions esportives. I ara, de cara que ja finalitzen els col·legis, que comencen els casals d'estiu, aquesta piscina també forma part de les activitats dels casals? La pròpia club fa el seu casal i en la pròpia piscina poden anar altres casals. En un estiu que es plantegen amb una oferta de casals important i alhora també hi ha el quart estiu, si no m'equivoco, en el que l'Ajuntament de Molins de Rei promou el primer contracte, que és ofertar feina fins a 15 joves
durant 4 setmanes del mes de juliol, joves que no han estrenat la seva cotització a la Seguretat Social i que, per tant, per primera vegada s'hauran d'anar d'altes a la Seguretat Social. Que tindran el número de... No, clar, és que volíem trencar aquest cercle viciós, no? I, per tant, són joves que ens permeten agilitzar algunes zones de l'Ajuntament, però que també ens permeten, entre altres coses, per exemple, engegar l'experiència de patis oberts o obrir per les tardes els camps de futbol perquè la gent els joves puguin anar jugant allà i no els obrim sense que n'hi hagi ningú controlant, sinó que són joves també que estan al servei de la dinamització i del control d'aquests camps de futbol que s'obren durant 4 setmanes al juliol perquè la canalla Molins de Rei pugui anar a jugar i no hagi d'estar jugant al carrer, pugui jugar a la instal·lació esportiva municipal. És evident que al juliol aquest any el Ginebreda, que li canviem la gespa, no podrà utilitzar-se, però que sí que podrà utilitzar el Josep Reich. Bé, jo vaig donant peu a les trucades que van entrant perquè després no se'ns acumuli. I ens truquen, la primera trucada del Terraplè, el veí o veïna que truca, diu: com és que encara no està al 100% al Museu Municipal? Encara han de fer més obres a Can Ametller? Sí, perquè falta, sempre ho hem explicat, falta la segona planta. El Museu Municipal es va fer una primera intervenció que va finalitzar a l'entorn del 2018, perdó, que llavors va reformar la planta baixa i la primera planta. I era la primera fase, que dèiem, del Museu Municipal. Per finalitzar les obres del Museu Municipal, complementar tot el Museu Municipal, hem de fer obres a la segona planta i trobar un nou espai als treballadors que tenen allà el seu lloc de treball. Això ho tindrem quan fem els habitatges de la plaça Llibertat, perquè allà l'Ajuntament guanyarà un local de 1.200 metres quadrats. Per tant, això ja ho tenim previst, i esperem que en 2 o 3 anys això pugui ser realitat. És el període que tenim per fer el projecte executiu d'aquesta segona fase del Museu Municipal i llavors ja dotar-nos de la finalització d'aquest Museu Municipal. De mentre, què hem fet? De mentre, aquests 5 mesos d'aquest any 2025, el que hem fet és una primera obres que eren del tot necessàries a Can Ametller, que eren les obres de reforma i restauració de la coberta i el canvi de totes les finestres de Can Ametller. Això ho hem fet gràcies a una subvenció de la Diputació de Barcelona, que ens dotava de 200.000 euros pels equipaments declarats de bé històric nacional, que havíem de complementar nosaltres, que en aquest cas ha estat amb 200.000 euros més, pràcticament. Per tant, ja hem avançat aquestes obres, perquè les havíem de fer sí o sí quan féssim aquesta segona fase d'obres del museu. Per tant, ja hem reformat la teulada, ja hem canviat les finestres, ja hem fet l'actuació tota la pell, i ara el que queda és que tinguem aquest local i on puguem traslladar els treballadors de l'àrea de serveis a les persones i fer aquesta segona fase d'obres del Museu Municipal per poder finalitzar, llavors sí, el Museu Municipal de Molins de Rei. Bé, Molins de Rei, una de les coses que ens crida molt l'atenció, a veure, potser la gent de Molins de Rei això ho veu molt normal, no? Però que hi ha centres històrics en els que s'ha invertit i s'ha fet la millora perquè hi ha almenys 3 espais que em consten, que és Can Ametller, el Museu del Renaixement i després la Federació Obrera. No sé si hi ha algun espai mític, a part de que, clar, evidentment, tot el que és la zona on està la biblioteca i tot això, que clar, jo crec, no sé, em dóna la sensació que és com un compromís intrínsec d'aquesta vila, com Molins de Rei. I afegir 2 coses, tota l'aportació i col·laboració pública amb 2 equipaments privats, centenaris també, com el Foment i la Joventut Catòlica. També, clar. Per tant, vostè ha dit Can Ametller, Palau de Requesens, Edifici del Molí, Federació Obrera, Foment i Joventut Catòlica, 6 equipaments, tots amb molta història, amb la seva idiosincràsia, 4 de titularitat municipal i propietat municipal, que s'hi ha invertit molts diners, i 2 que l'Ajuntament també hi col·labora. I, de fet, l'última subvenció que donarem aquest any, en el que el Foment, gràcies a l'Ajuntament, gràcies a la Generalitat, gràcies a la Diputació, podrà fer aquest estiu unes obres valorades en, crec que eren 250.000 euros, per actualitzar
l'edifici poder tenir la llicència i ampliar la seva capacitat en el primer pis, que ara mateix no el podíem utilitzar per raons de seguretat, del foment cultural i artístic. Per tant, un compromís, jo crec que amb la recuperació del patrimoni, amb la preservació d'aquest patrimoni, i amb donant-li una funcionalitat molt important després pel nivell d'activitat que té Molins de Rei. Per tant, jo crec que això sí que... El que diem nosaltres sempre, entre cometes, si em permet, no ens hem hagut d'inventar mai un centre històric de la vila. El teníem, l'únic que l'havíem de recuperar i dignificar, evolucionant-lo amb els temps actuals, com treure els cotxes de la Patia Palau i entregar-lo a la ciutadania, fer aquesta plataforma única, i això és el que hem fet en el decurs dels darrers anys i que hem culminat en aquest mandat municipal. Bé, això els dona també una visió de cara a la gent que pot venir a visitar Molins, una visió més d'organització turística, de conèixer, de fomentar un turisme més cultural. Promoure els visitants, que al final és continuar amb la tradició que sempre ens havien visitat i havien vingut al mercat a comprar, havien utilitzat el nostre comerç, i havien comprat el nostre comerç i havien consumit a la nostra restauració, i això és el que pretenem treballar, que Molins continua sent atractiva, sigui per la cultura, sigui per l'esport, sigui per les fires, sigui per la seva gastronomia i els seus restauradors, o sigui pel seu comerç. El món actual, si em permeteu, avui que hi ha el debat sobre el perllongament de la pista a l'aeroport i l'ampliació de l'aeroport o no, s'ha de lluitar per continuar sent competitiu en el món actual. Un no es pot quedar sent, no vull que em vinguin a visitar. Qui mantingui aquesta tesi és molt legítim, però hem de continuar treballant. Després treballem per condicions dignes, evidentment, perquè hi hagi, en tots aquests debats, salaris dignes, perquè hi hagi redistribució de riquesa, etc. Però el primer principi per redistribuir riquesa és crear-la. I crear riquesa vol dir que el poble, en aquest cas, sigui atractiu. I, de fet, els museus poden també ser una font de generació d'aquesta riquesa local, no? És que jo crec que hem d'entendre que... Crec que li deia el programa del mes passat, no? És a dir, el turisme ja no... El visitant, el turista, ja no és turista en general, no? Normalment ja es van a buscar els públics segmentats, els públics que ja els hi atreu alguna cosa característica. Qui de nosaltres algun dia no ha fet una excursió d'un dia? Si no cal que sigui agafar la maleta i anar d'un dia, per anar a quin poble, perquè hi ha un restaurant que li han dit val la pena anar-hi. I aquell dia, gràcies a aquell restaurant, segurament s'ha donat una volta per aquell poble. Qui de nosaltres, potser algun dia, no ha agafat el cotxe i ha dit vaig a veure aquest paratge natural que m'han dit que és molt interessant i avui vull fer una excursió. O qui de nosaltres algun dia no ha anat a veure algun museu del país. Sí, el Museu Morera de Lleida, per exemple, l'últim que jo vaig tenir ocasió d'anar a veure, o sigui el Museu Gaudí de Reus, o sigui, doncs això és el que pretén Molins de Rei, que tingui també motius perquè el vinguin a visitar. I això és el que sigui per... O qui no ha anat a fer una prova esportiva, que són bastants els que hi van, també, que provoquen que hi hagi un desplaçament, potser inclús de la família, dels fills, dir, escolta, aquest cap de setmana marxem perquè la mare o el pare volen... O els fills, i són els pares els que acompanyen, són els que volen anar a fer una competició i llavors ja ho omplim i fem que marxem tots. El turisme, el visitant, ja es segmenta segons si és l'interès cultural, esportiu, natural, i això és el que volem, tenir motius per això, o qui no ha anat a veure una fira en un moment donat, no? Sí, ja no parlem de fires. Jo sempre emet, la Fira Espinelves, escolti, jo sempre escolto la Fira d'Espinelves associat al mes de desembre, si no segurament no escoltaríem mai el poble d'Espinelves, amb tots els respectes, diguéssim, però s'ha significat gràcies a aquesta fira. Molt bé, ens truquen de la Granja i el veí o veïna que truca diu felicitar-los per l'aula d'estudi del Molí. La meva filla l'ha fet servir i està encantada. L'hauran de fer créixer perquè em diuen que molts dies està totalment plena. Aquests dies és normal que estigui plena, és els moments dels exàmens. Les proves Pau els tenen a tots bojos. Té raó, li agraeixo el comentari de felicitació. El que hem de dir són dues coses. Una, per fi ens hem dotat d'una aula d'estudi, d'un espai d'estudi que està dedicat als 365 dies per la gent que vulgui estudiar, treballar i tenir un àmbit relaxat que el convidi a
estudiar. Segon, des que el vam posar en pràctica, va ser el 9 de desembre, fins ara, ha fet 6 mesos i ha superat els 5.000 visitants. Ha tingut molt d'èxit, és cert. Això ha fet que, si van començar amb 52 espais de treball, hem pogut ampliar-lo a 67. Això fa 2 setmanes. I tercer, o quart, clar, és veritat que tot i tenir aquest nou espai, tenir-ho els 365 dies de l'any, segurament hem de continuar estudiant si en èpoques d'exàmens, en èpoques de major demanda, hem de continuar obrint els espais que obríem abans de tenir aquest espai. I per tant, això és el que estem analitzant. A mi m'agrada molt donar compte i crec que és molt important que les administracions fem avaluació de les polítiques públiques. Escolta, fa una mesura, anem a veure quin èxit té aquesta mesura o no. A mi m'agrada... Jo soc molt de xifres. Jo en els meus els tinc martiritzats. Escolta, va, però quanta gent ha vingut? Escolti, però... I després podrem decidir si algunes coses no fa falta que vingui molta gent per mantenir-les per raó social o el que sigui. Però en aquest cas, llavors, és cert, aquestes aules d'estudi que s'han fet en una part del Molí Jove de tot aquest complex de l'edifici El Molí, ha quedat un lloc molt amable per estudiar. Molt amable, que el tenim dedicat només a això. I ha tingut molt d'èxit. I per tant això vol dir que aquests dies que a més hi ha més demanda, se'ns ha tornat a quedar petit. Per tant, segurament això, ara ja no, però ara que ja tindrem 7 mesos de valoració, i segons la universitat haurem passat o 2 períodes d'exàmens o un, ens permetrà valorar i determinar si de cara al proper període d'exàmens, ara el que jo vull veure d'aquesta aula d'estudi és que del setembre al novembre què passa. Si és suficient o no, jo crec que serà suficient. Ara, segurament de cara al desembre, gener de l'any que ve, haurem d'ampliar més aquests espais. Perquè l'horari que s'ha... L'horari el que estem treballant és que funcioni tot el dia. A més, amb un aplicatiu, que excepte unes hores molt concretes de la nit que es netegi, estem treballant, això no hem arribat encara, però és un espai que està treballat perquè quan posem en marxa tota la tecnologia, el jove registrant-se amb el telèfon mòbil pugui entrar, tinguem localitzat qui hi ha, i no sigui necessari ni cap conserge ni cap persona per posar-la en marxa, i per tant que tingui una certa autonomia a l'equipament per posar-lo en marxa. Això és el que estem treballant. Déu-n'hi-do. Ens truquen de les Guardioles, si el veieu veient que truca, diu: els passos soterrats de vianants en els darrers temps hi ha algun que altre incident com els robatoris. No estan ben il·luminats i estan força deixats. Són dues coses diferents. Una cosa és que puguin estar deixats o no, i això ens ho mirarem, i ara estem preparant un pla de xoc per actuar a la via pública en molts aspectes. El servei de la jardineria, el servei de la neteja i recollida d'escombraries, també el pla de xoc de la via pública que representarà reparació de voreres i senyalítica i asfaltat, i mirarem que aquest espai, si realment no està mal il·luminat o no, si estem parlant del pas sota vies que es va inaugurar fa molt poc temps, o ha tingut algun problema, és una obra ja moderna i per tant hauria d'estar ben il·luminat. Per tant ho revisarem. Una altra cosa és la seguretat o no. Incidents sempre n'hi ha. Jo ho dic perquè quan diuen és que ja, sempre n'hi ha. Ara, jo li he de dir, aquest debat l'estem tenint als ajuntaments i als alcaldes i alcaldesses. I jo me'n vaig alegrar, i molt, fa 2 o 3 setmanes, quan vaig poder conèixer amb una notícia com el Departament d'Interior de l'actual Generalitat de Catalunya, amb veus de la consellera, anunciava la flexibilització dels condicions per tal que els ajuntaments puguem decidir o puguem ser ben valorats a l'hora d'instal·lar càmeres de seguretat en l'espai públic. Jo sóc dels que crec que en els passos soterrats hi hauria d'haver càmeres de seguretat. Jo ja sé que amb això s'engega tot un altre debat sobre càmeres de seguretat, el gran hermano, si la meva privacitat o no. Jo, escolti, a mi que hi hagi una càmera de seguretat en un pas soterrat no ens hauria de fer por, ni ens hauria... Evidentment, aquelles imatges s'hauran d'utilitzar bé, etc. Però el que ens ha de donar és seguretat, perquè en aquests espais que poden provocar més por, més inseguretat, doncs hem de reforçar la percepció de seguretat en aquests espais.
I la tecnologia actualment existeix. I la tecnologia són càmeres de seguretat. Això vol dir que en tot el municipi hem de posar càmeres? No, tampoc estem arribant a aquest extrem. Ara, jo ja li dic, tenim 2 passos soterrats de la via del tren, a la zona de les conserves i a la zona de les Guardioles. Tenim el pas sobre vies amb 2 ascensors que estan permanentment vandalitzats. Hi ha determinats espais al municipi que tant de bo el que vam poder conèixer en titular de la Consellera d'Interior sigui realitat. I per tant, quan l'Ajuntament de Molins de Rei o el que sigui vagi i digui a la Generalitat, que és la que constitueix una comissió per valorar i per validar la instal·lació d'aquestes càmeres de seguretat, l'Ajuntament de Molins de Rei vagi i digui és que miri, sap què passa? És que volem posar càmeres en aquests 3 llocs, ens diguin que sí. Nosaltres som partidaris d'aquesta línia de treball. I per tant, hi ha determinada tecnologia que si la utilitzem bé ha vingut per facilitar-nos la vida, la tasca dels cossos de seguretat i incrementar la percepció de seguretat. En el cas de la policia local de Molins de Rei, hi ha algun espai que s'hagi... A veure, jo l'estiu passat vaig visitar a la policia local de Sant Just, tenien allà un despatx amb tota una sèrie de tecnologia nova per la vigilància... M'agrada molt que em faci aquesta pregunta, com diria aquell. Sí? Sí, perquè... Nosaltres estem en un procés... Nosaltres ara, en el ple de juny, donarem compte d'un estudi d'una cosa que hem fet, que jo crec que és molt important. Perquè amb tot el creixement d'equipaments que vostè ja ha vist a Molins de Rei en els darrers anys, en parlàvem dels equipaments culturals, en parlàvem dels equipaments socials, en parlàvem dels equipaments... Podem parlar dels equipaments educatius o dels equipaments esportius. Jo diria que hi ha un aspecte que sempre havia quedat pendent, que era la planificació i la solució de les dependències municipals. És a dir, d'on treballen els ajuntaments de Molins de Rei i quins espais consistorials estan al servei de l'atenció a les persones de Molins de Rei. Això sempre havia quedat penjat. Nosaltres el que hem fet ara és fer un estudi que ja hem ensenyat i hem compartit amb tots els portaveus municipals i que la nostra voluntat és explicar-ho i fer un donar compte en el ple del mes de juny, on hem agafat les actuals dependències municipals, les actuals necessitats, les capacitats de creixement que tenim de les dependències municipals, incorporant equipaments, com se'n recordarà, que hem comprat fa 6 mesos l'antic edifici de l'Oto de la Generalitat de Catalunya, per poder créixer en dependències municipals, aquests nous espais que apareixeran en 2 o 3 anys, com aquest local, sota els pisos de la plaça Llibertat, i hem dit, en tot això, com distribuïm les dependències municipals? Quin creiem que ha de ser aquest desplegament? I escolti, això no ho farem tot aquest mandat, però hem de saber on volem arribar el 2031 per garantitzar la millor atenció a les persones i la millor qualitat de feina dels treballadors municipals. I en aquest aspecte hi ha una cosa que, evidentment, l'actual edifici de la Guàrdia Urbana, que està davant del Col·legi al Palau, per tant, al carrer Rubiós, no reuneix les condicions adequades per oferir una bona assistència a la Guàrdia Urbana i a les persones. I, per tant, ni tampoc permet, segurament, aquests nous espais de tecnologia on la Guàrdia Urbana pot treballar ja molt bé. Entenent que Molins de Rei, per exemple, ja li va incorporar a la Guàrdia Urbana un dron el 2021. Perquè nosaltres, tot el que puguem ajudar al cos de la policia local per garantir la seva seguretat i la dels veïns, ho fem. En aquest estudi, què hem decidit nosaltres? Què és el que proposem i proposem decidir? Doncs nosaltres ara tenim l'oportunitat de comprar on ara hi ha serveis de promoció econòmica de la vila, que és una nau que compartim la propietat al 50% amb el Consell Comarcal del Baix Llobregat. Això està a l'alçada del que seria el polígon del Pla, a prop de, diguéssim, de la superfície comercial del Caprabo. Nosaltres ens hem posat d'acord amb el Consell Comarcal i comprar el 50% d'aquest edifici a un preu molt raonable. De manera que el que proposem és portar la Guàrdia Urbana en allà. I en allà hi ha una capacitat, primer, que els policies puguin tenir unes bones condicions de treball i segon, que puguem dimensionar aquest equipament amb nous espais com el que planteja vostè. Amb una bona sala
on pugui haver un control de tota la tecnologia que pugui anar acumulant l'Ajuntament de Molins de Rei. Clar, perquè és que també Molins de Rei tampoc no és un poble de... allò, quatre cases, allò, a peu pla, vull dir, hi ha una part de muntanya, hi ha una part de riu, hi ha una sèrie de barris diferents uns dels altres, tot i que hi hagi una unió, no? Però vull dir que la vigilància, en molts casos, no? Vull dir, la nova tecnologia facilitaria moltíssim la localització de qualsevol incident. És que per això en el seu moment vam defensar nosaltres davant de determinades crítiques l'adquisició d'un dron, per exemple. Perquè nosaltres el 85% de la nostra superfície del terme municipal de Molins de Rei és superfície forestal. Nosaltres allà hem de mirar com controlem aquesta zona. O la zona del parc fluvial. O si tenim la capacitat d'incorporar càmeres als espais públics, que necessitem incrementar la percepció de seguretat en aquells espais. Per tant, és que és evident que no ens podem... Clar, evident, jo entenc que és evident que no ens podem negar a la incorporació de la tecnologia per garantitzar aquesta seguretat i per tenir més probabilitats d'èxit de reducció de l'índex de criminalitat, que és el que perseguim tots. Assolirem arribar al 0% de delictes delinqüencials? Serà molt difícil, vostè ho sap, això. Sempre han existit. Ara, hem de treballar constantment davant la permuta del fet delictiu a que nosaltres també hem d'adaptar el cos a donar-li les màximes eines per tal de reduir aquests fets delinqüencials. Bé, tenim bastantes trucades, però ja la companya de producció ens ha fet un resum d'una sèrie de trucades en relació a l'escola Bressol. I ha fet aquest resum, després tenim més trucades, ho dic perquè ja se'ns menja el temps, però anem endavant. Jo crec que tenim temps per tot. I les preguntes se les vaig a llegir totes, perquè formen part d'aquest bloc. Diu, com és possible que cada any a Molins tinguem el mateix problema i molts infants es quedin sense poder assistir a l'escola Bressol? Li responc això ràpidament. Avui s'han concentrat aquestes famílies que s'han quedat fora. És veritat que enguany han arribat a fins a 74 famílies que han quedat fora d'entrada de les llars d'infants públiques. I, primera, no és veritat que cada any passi això. Fins a l'any 2022 nosaltres teníem vacants a les escoles Bressol. Vacants, volia dir que no ocupàvem el 100% de les places que ofertàvem. Des del 2022 fins ara, és veritat que hi ha hagut un canvi de tendència, se'ns ha modificat l'equilibri que teníem entre ofertes i demandes. I és evident que la gratuïtat decretada pel Govern de la Generalitat a l'any 2022 de l'I2 ha modificat aquesta situació, més altres canvis socials. I, per tant, portem 3 prescripcions que nosaltres incrementem l'oferta per mirar de cobrir al màxim de la demanda. Què ha passat aquest any? Aquest any, al damunt, el mes de març, ens notifiquen que hi haurà el tancament d'una de les 2 escoles Bressol privades. I, per tant, el conjunt d'oferta pública-privada ha disminuït en 41 places com a conseqüència del tancament d'aquesta llar d'infants privada. Què estem valorant nosaltres ara? Les alternatives per mirar de satisfer al màxim les demandes presentades. Tindrem capacitat d'incrementar grups? Sí, això és el que els hem dit. I ens hem compromès a reunir-nos la setmana que ve, màxim, per mirar d'explicar les solucions que hi hagi, sempre i quan, els hem dit, tinguem la col·laboració de la Generalitat de Catalunya. Per tant, aquestes places de més que ofertarem tinguin també el finançament de la Generalitat de Catalunya. Diu, no pot ser que 73 infants no tinguin plaça. Com és possible que no s'hagi fet una previsió de les necessitats reals? I pregunta... Bé, és que les necessitats reals, jo li dic, de les 74, si traiem les 41 ofertades per la privada i el grup de més que anàvem a obrir nosaltres, pràcticament quedava equilibrat l'oferta i la demanda. Diu, per què s'ha puntuat els infants de l'escola al Patufet amb 5 punts més? Perquè la Generalitat de Catalunya, que és qui decreta aquesta norma, diu que havíem de donar garanties de continuïtat en l'escolarització dels que ja estan escolaritzats. Per tant, els infants que ja tenien número assignat,
que ja havien tingut plaça l'any anterior a I0, se'ls havia de garantitzar La continuïtat, no? la continuïtat a I1. I als d'I1 se'ls havia de donar la continuïtat a I2. Això no ho diu l'Ajuntament de Molins de Rei, això ve determinat per la Generalitat de Catalunya. I l'últim és una reflexió, diu, si volem que a Molins vingui gent jove, hem de preveure que tindran fills petits, que tant la mare com el pare treballen i que l'escola bressol és imprescindible per a poder tenir una societat d'igualtat. Sí, jo estic d'acord. Per això, des del 2022 hem incrementat l'oferta de les llars d'infants públiques. Perquè nosaltres el 22 teníem tancat un espai d'una antiga llar d'infants concertada que s'havia tancat. I des del 22 nosaltres hem creat 4 grups més. Nosaltres hem incrementat aproximadament en 40 places més les llars d'infants, les places de llars d'infants públiques des de que la Generalitat de Catalunya al març del 22 decreta la gratuïtat de l'I2. Ha estat suficient això aquest any? No. De moment, com a conseqüència bàsicament del tancament d'una llar d'infants privada. Perquè cal dir que la Generalitat decreta la gratuïtat de l'I2 donant 1.600 euros als ajuntaments per a aquella plaça pública, però a les privades se'ls donen només 900 euros. És a dir, ho dic al revés, les famílies que porten el seu nadó a I2 a les privades paguen quota. Per tant, aquesta gratuïtat que va decretar la Generalitat de l'I2 es va fer amb divergència de criteri, amb una inequitat. I per tant, a partir d'aquí han passat moltes coses. Jo entenc l'enuig, entenc que hi hagi pares i mares enfadats i enfadades. Jo el que els dic és, des del 2022 estem treballant per incrementar les places. I això també ho farem aquest any. Per tant, estic convençut que reduirem molt aquesta llista d'espera de 74 famílies que ara no tenen plaça, que si tot va bé, a finals de la setmana que ve, la majoria tindran plaça. Molt bé, tornem a les Guardioles i el veïó veïna que truca diu tenen previst fer alguna acció per augmentar els serveis, sobretot comercials, al barri? És un barri nou, però veig que no té tanta inversió en aquest sentit com el barri de la Granja. Bé, és curiós que als ajuntaments se'ls demana tot, i també que obrim negocis. És a dir, en el planejament urbanístic, que és on es dissenya aquestes qüestions, ja es van reservar uns metres quadrats, menys que en les de la Granja, tot val a dir. En el nou edifici privat que aparegui, en teoria hi ha d'haver equipament i metres quadrats comercials. I és aquí on després hi ha d'haver una oferta privada que li interessi instal·lar-se. Més enllà que ja s'hi han instal·lat alguns negocis, com una farmàcia, etcètera. I que jo també els diria, afortunadament, segurament, i gràcies a les Guardioles, tot just al costat de les conserves, a 100 metres, s'ha obert un supermercat, que diran, home, no és suficient, però ha resolt bastant la situació, més enllà que també tenen a prop un Caprabo. Ara, més nosaltres no podem fer. És a dir, s'ha reservat espai per metres quadrats comercials i ara cal esperar que l'iniciativa privada se senti atreta per instal·lar aquests metres comercials. Ens truquen de la Granja i el veïó veïna diu quan es farà de veritat una actuació al barri? Tenim els pitjors contenidors, les voreres amb molts carrers estretes i amb problemes per a les persones amb mobilitat reduïda, les zones verdes deixades. Sempre som l'últim barri de Molins. No, això... Tinc unes bones notícies per aquest veïó veïna de la Granja. Li diré, aquest comentari també a vegades el feien al canal, i també el feien al centre, i també el feien a la Riera Nou i a Pau i Riera Nou. Per això nosaltres ara farem un pla de xoc de la via pública, que l'estem treballant des de fa 2 anys. I aquí a vostè m'ha sentit dir i explicar en moltes ocasions que hi ha determinades contractacions que vam tenir problemes a l'inici del mandat i que finalment hem resolt. Per exemple, primera, contenidors. A partir de la Rebella de Sant Pere renovarem tots els contenidors de la vila. Ara, això no és perquè ho haguem decidit ara. És que això ho vam decidir al començament del mandat. I el problema és que al començament del mandat vam començar a treballar aquesta situació i al setembre del 2024 ens va quedar deserta la licitació i es va haver de tornar a fer de nou. Aquesta ja s'ha acabat. Ara ja podríem canviar, però volem esperar les Rebelles i els començarem a canviar la primera setmana de juliol. Sí, no sé què... El pla de xoc de la via pública l'hem resolt ara també. I per tant, a partir del mes de juny començarem a renovar voreres.
Començarem a asfaltar i començarem a fer senyalítica horitzontal. Ara, això per què ho farem ara? Perquè el 23 ja vam començar a treballar, però des que hi ha una voluntat política, des que es dona una priorització als tècnics per treballeu aquest aspecte, cal fer tot un procediment d'elaborar uns plecs, fer una licitació i adjudicar aquella licitació. A nosaltres, com poden entendre, ja ens agradaria sortir d'aquest programa i demà dir asfalteu aquest carrer, però hi ha d'haver un procés de contractació. Les zones verdes s'estan tallant ara actualment en molts llocs i per això, a més, estem fent i reforçant aquesta actuació amb una col·laboració amb l'Associació de Defensa Forestal. D'un pla que, a més, vindrà reforçat perquè el mes de juliol se'ns incorporaran uns plans d'ocupació financiats amb diners de l'àrea metropolitana de Barcelona que ens incorporaran 5 persones més al servei de neteja. I així li podria detallar més d'una actuació que espero que permeti veure aquest impacte, diguéssim, en els propers mesos. Des del juny i fins a acabar l'any, començar a revertir aquesta situació d'aspectes, insisteixo, que es van començar a treballar el 23 i que es poden visualitzar ara, perquè es van començar a treballar el 23 tal com ens van comprometre. Perquè el 23 jo vaig dir que en aquest mandat havíem de fer equipaments, com la residència de la gent gran, que aprovarem els plecs de la licitació aquest mes de juny, que havíem de fer un pavelló i que havíem de posar remei a la via pública i als serveis municipals. Per això en aquest mandat també hem internalitzat i hem assumit el control del servei de la neteja i la recollida d'escombraries. I ens hem afegit al procés que estàvem fent de reconstrucció del servei de la jardineria, que el teníem destrossat el 2022. Teníem destrossat el 2022. Ara podem dir que podem plantejar accions conjuntes d'aquests 2 serveis que gestiona l'empresa municipal, perquè, a més, podem mirar de treballar sinèrgicament tant el servei de jardineria com la neteja i recollida d'escombraries. A la Granja, al Canal, a les Guardioles, a la Pau Riera Nova, al centre i a tots els barris de Molins de Rei. Bueno, ara no és tema perquè tenim molt poc temps, però és allò de dir, potser els ajuntaments s'han de replantejar el que ha fet Molins de Rei, no? Vull dir, de no tant externalitzar, sinó també controlar més i jo crec que el que ens hauríem de plantejar... buscar les finalitats realment del que... Però jo no li diré que una via és millor que l'altra. Nosaltres estem explorant aquesta per tenir més agilitat. Ara, no ens equivoquem. Per determinades contractacions, els ajuntaments estem, les administracions en general, tenim greus dificultats per explicar-li a la ciutadania que els processos tenen un procediment i que s'ha de respectar, i que no és immediat. El problema és que cada cop estem més acostumats a la immediatesa de les coses. I en la pràctica política, en l'administració pública, es treballen els acords ara per treballar-lo durant un temps i després que s'executin més tard. Jo li podria explicar, algú es pensa que ens agrada rebre queixes de la via pública? Potser algú es pensa que ens agrada tenir el Parc Pont de la Cadena que no hem pogut fer encara la finalització de la revegetació? Però és que estem obligats a complir uns procediments. El problema és que és veritat que cada cop aquests procediments, per mirar de garantitzar el fet que sigui un procediment pulcre i rigorós, ens estem burocratitzant i estem enlentint una barbaritat als processos. Llavors, està havent-hi una desharmonia bestial entre la immediatesa de les nostres vides. Ara, compte, no vulgui anar de viatge a l'agost perquè hi ha quanta gent ha reservat el viatge fa 9 mesos. I el que vol veure d'immediatesa d'actuació en el municipi. Bueno, anem a la darrera trucada, ja estem ratllant la finalització del programa. Ens truquen del barri de l'Àngel, que m'agrada a mi aquest nom de barri. Trobo que hi ha noms molt macos als barris de Molins. El veí o veïna que ens truca, que ja és la darrera trucada, diu: tenen previst fer alguna actuació amb els plataners que tenim al barri? Han pensat en treure'ls? Ens donen molts problemes, primer a les persones amb al·lèrgia i asma. També problemes de mantenir els espais i jardins nets amb la caiguda de les flors i fulles. Segurament donen molt bona ombra, però són problemàtics.
allò de les exigències i les demandes, no? Un arbre que era popular fa 4 mesos, fa 40 anys, no? I ara doncs, ens està provocant un problema per una altra banda. No? Nosaltres ara per ara no ens... És a dir, tenim molts plataners. Nosaltres el que sí que estem mirant de licitar és el tercer pla que vam dir sempre a l'inici del mandat que havíem de fer, que és l'únic que hem endarrerit una mica més, que és el pla de l'arbrat. I el pla de l'arbrat ve des d'una diagnosi de l'arbrat de Molins de Rei, que certament ens detecta alguns problemes d'arbres. 2, ens marca que també l'arbrat s'ha de renovar cada X temps, i per tant, allò que funcionava fa 40 anys pot ser que ara no funcioni bé. Ara, nosaltres el primer que volem fer és omplir els escocells que tenim buits. Primer, més de 300. Nosaltres tenim aproximadament, a grans números, uns 1.500 escocells a Molins de Rei, 9.200 arbres. Vol dir que, primer de tot, si el que volem és omplir tots els escocells, hem d'adquirir 300 arbres i plantar-los. I el segon pas és com renovem l'arbrat. Des d'un punt de vista d'arbres que ara hi ha segurament la seva característica o molt propers de façanes o amb voreres que no tenen prou dimensió per a aquest arbrat, això és un pas que s'ha de fer més progressivament. Si la pregunta és si renovaran vostès els plataners del barri de l'Àngel, que hauríem de portar-lo al terraplè, hauríem de portar-lo al carrer Menéndez Pelayo, hauríem de portar-lo a tots els llocs del poble, ara per ara això no ho tenim dimensionat. Perquè realment l'esforç econòmic que s'hauria de fer per això, més l'impacte visual que representaria de cop i volta talar tots els plataners del poble. En el que el propi veí o veïna de l'Àngel diu, ja ens dona molta ombra, però clar, és que fixi's quin conflicte d'interessos que està expressant aquesta veïna o veí del barri de l'Àngel. Estem en una plena renaturalització dels municipis, volem ombres per lluitar contra el canvi climàtic i per aquestes onades de calor, però alhora hi ha uns moments de l'any que em molesten molt perquè em provoquen al·lèrgies. Per tant, no és fàcil el que planteja aquest veí o veïna del barri de l'Àngel. Molt bé, senyor alcalde, estem ja a la fi del programa i bé, a les portes d'un estiu que es preveu calorós i que requereix de conscienciació de veïns i veïnes d'arreu per preservar que no passin coses, perquè la calor, els petards de Sant Joan, etc. Recomanacions així ràpides? Les habituals ja les coneixem, no? Que sigui una nit festiva, però amb respecte màxim, que s'imperi també el civisme, que no és incompatible civisme i festivitat, i celebrar les tradicions de Catalunya, dels països catalans, del territori, però alhora amb civisme i respecte tant dels veïns, dels animals de companyia, no cal oblidar-ho, i també del mobiliari públic, no cal fer més del que toca per passar una bona revetlla de Sant Joan, i en preservació també del nostre entorn natural, perquè sabem que determinades actuacions poden comportar riscos. Nosaltres ara estem accelerant la sega, no fa falta dir ara hi ha veïns que diuen és que no ho hem... Escolti, és que clar, és que fins fa 4 setmanes plovia i pràcticament no podíem fer-ho. I ara hem tingut unes calores que han vingut de cop, que de cop i volta ens ha cercat la gent. O sigui, hem passat del verd més vistós que hem tingut al color cremat. Jo diria que és l'any que més ràpidament hem passat d'una situació a una altra. I per tant, per això estem accelerant al màxim la desbrossada de molts àmbits per tal de mirar de preservar al màxim la seguretat. Ara, necessitem de la implicació ciutadana perquè això sigui així. Festivitat i civisme. Seny i rauxa. Seny i rauxa, també. No sé si seria el mateix exemple quan es diu seny i rauxa a Catalunya, però li accepto. Molt de seny i la rauxa controlada. Exacte. Moltíssimes gràcies, senyor alcalde. Ens veurem el mes de juliol ja. I a vostès també moltíssimes gràcies per haver participat amb nosaltres en aquest programa, a tota la gent que ens veu i a tota la gent que ens truca. I ja saben que aquest programa el poden veure en les diferents remissions que farem al llarg de la setmana i també, com no, a etv.cat, on poden trobar tots els panorames municipals que a vostès li interessi recuperar. Moltíssimes gràcies, molt bona nit, senyor alcalde. Gràcies. Ens tornem a veure al juliol. al juliol. Sí.